Estem a la illa de Maya Bay, a prop de Koh Phi Phi, i estem passant per davant d'una cova i hi viu gent. El més impressionant és que hi viuen uns gicanos d'aquí del sud de Tailàndia. Look at the fish. Com podeu veure, hi ha bastants turistes com nosaltres que estan aquí a Maya Bay. Wow. Goodbye, goodbye. Goodbye.